5 minuts i seran 3:15. Mireu, bon dia, cel net gairebé com ahir i ambient contrastat. Primeres hores fredes, però migdia molt agradable. Aquest és el tuit dels companys de la Meteo que aquest matí ens anunciaven un dia net i agradable. Ara veurem amb la Míriam com ha anat la jornada i si aquest temps continuarà igual o no. I la Míriam no hi és perquè... Que puc? Que em deixes? No, clar, com que la previsió ja està tan clara, puc? Una mica? Perquè, escolta'm, us porto una petita novetat. Si seguim els tuits que feu, més o menys, ja podem anar sapiguent, però ens agrada tant que el divendres tu vinguis i ens ho acabis d'explicar. Va, ja em quedo. Doncs va, em quedo. Que, escolta'm, que tinc alguna novetat. Sí que és cert que pràcticament això... Aquesta broma la podrem fer tota la setmana perquè el temps serà anticiclònic, Emma, gairebé cada dia, però aquest cap de setmana és el que et comento. Mira, d'entrada, ara fa fresca, també us ho dic ara, que si sortiu no us cregueu allò d'ambient primaveral, perquè ara no, ara fa bastant fred. Mira, d'entrada el que podem fer, Emma, si et sembla, és anar a mirar com teníem la càmera de Collserola avui aquesta tarda, perquè realment és la que ens indicava aquest temps tan tranquil, de cel absolutament serè, aquest domini del sol. Avui, això sí, les temperatures a Barcelona se'ns han quedat una mica més frenades. Si ahir us parlava de valors al voltant dels 20 a 21 graus, avui han quedat una mica per sota, però vaja, amb un cel, com veieu, radiant, amb un domini del sol espaterrant, d'aquell que fins i tot aquests dies, com que també ha bufat una mica de vent, la visibilitat era excel·lent, i fins i tot allò que feia gairebé una mica de mal als ulls. Però vaja, anem al cap de setmana, perquè a més, aquest cap de setmana, a part de totes aquestes activitats que acabeu d'escoltar, també és el típic cap de setmana de calçotades, els que un volen anar a tocar la neu, els que els altres ja volen fer el vermutet a la platja. Doncs bé, va, previsió de cara a aquest dissabte a la ciutat de Barcelona i també pràcticament el podríem fer extensible arreu del territori. Ens espera un dissabte marcat majoritàriament pel sol i només tindrem la presència d'algun núvol prim. Serà molt poc important, anecdòtic, us diria potser que el podríem arribar a veure en punts de Tarragona, també en algun sector del Pirineu, però a la resta ja veieu que les temperatures també, mireu quines temperatures màximes, passarem demà dels 20 graus també a Barcelona ciutat. Així, si em demaneu allò, el meteoconsell per escollir quin dels dos dies, si dissabte o diumenge, guaiteu què passa diumenge? Diumenge sembla que tindrem algun núvol més, per tant, seguirem sota el domini de l'anticicló, però mirareu cap amunt i direu, ai coi, ara hi ha núvols, ara es tapa, ara es destapa. Serà aquell dia d'un anar i venir d'ulleres de sol i les temperatures ens baixaran una mica. Si voleu dia 100% radiant, doncs bé, serà aquest dissabte. Així doncs, Emma, ja veus que el temps serà anticiclònic, per tant, tranquil, sense vent, cosa que també favorirà bastant per aquesta sensació de fredor que no la tindrem, però el dia més estable i tranquil serà aquest dissabte. Molt bé, doncs l'aprofitarem de ple. Gràcies, Míriam i Javi, en directe des de la plaça de Lesseps. Bon cap de setmana. Igualment.